El poble vell fou l'antiga ubicació de Corbera d'Ebre. El conjunt està agrupat al voltant de l'església parroquial de Sant Pere, completament destruït durant la batalla de l'Ebre a la Guerra Civil Espanyola. Sempre que tinc l'ocasió recomano a la gent que visiti aquest museu a l'aire lliure, perquè serveix per recordar la crueltat de la guerra i els efectes de la violència, amb l'esperança de que no es torni a repetir mai més. Gairebé la totalitat del poble vell de Corbera d'Ebre va ser destruït fa més de 80 anys durant la batalla de l'Ebre, a l'ésser aquesta localitat un dels escenaris més sagnants de la Guerra Civil. Actualment podem submergir-nos en la seva història recorrent els carrers que formen les seves cases i edificis en ruïnes, perquè només alguns es mantenen encara en peu. Sobretot l'espectacular arquitectura de l'església de Sant Pere, restaurada com un original espai cultural. És per això que aquest lloc és d'obligada visita per a qui desitgi conèixer els fets històrics i les devastadores conseqüències de la guerra. A més, gràcies a aquestes visites es contribueix a recuperar i a preservar la història viscuda entre aquestes pedres i així deixar el conjunt en millors condicions a les generacions més joves.